corazón, que me corre por las venas, pena, con la fuerza de un ciclón. Estás más alta ahora que hasta mí. Es que es andanososa macisa, canté en la prisión de gracia, y yo sin calcetar, mi chanza la música se me va. Para esperar cantar, me ahogaría toda. No veig per què has d'estar afligida. Puxa, que graciosa. Em diu que no sap per què tinc que estar afligida. Vaja, sí que està greu celebrant la fira de Sevilla. Què has dit? No, no he dit una. És potser dona Mercedes. El que va fer és molt greu. No he fet res més que pensar en aquestes últimes setmanes, Viembe. És el millor que es pot fer. És un gran risc. Mire, si me posa la pell de gallina, nada más que pensar-ho. Lisa, necessita que el mantingues equilibrada. Pues que tranquila tinc que estar. Si nada más de pensar-ho, em pego amb tal cop al cos i de sentir-ho més. No es dona compte que les coses podrien ser malament. Bé, el que vull dir-li és que podria reaccionar amb ells inesperadament. Això és molt greu, senyora, molt greu. L'obra es diu L'herència. Han sigut uns mesos de molt d'esforç, és una obra, és un drama, i bé, un drama sempre costa més de fer perquè has d'arribar-li al públic. El grup de teatre consta de 5 actors, les regidores i els regidors, que sempre estan ahí, gràcies a ells podem fer aquest treball endavant. I bé, cada un tenia un treball assignat i bé, en un poc d'esforç per part de cada un, això ha tirat avant i així estem, esperant que isca tot bé. Bé, n'hem vist algunes, no totes, però com sempre el nivell està molt alt, però bé, nosaltres no esperem un premi, sinó que quan se'n vagi la gent estant d'ací, tinga un bon gust de boca. També anem a la llet i falta de vino. En fi, com has tardat? Has d'estar molt cansat. Ai, sí, estic de veritat. Este matí havia de ser el profe per a fer algunes coses. Després s'ha traçat el vol a Madrid i quasi no arriba el canvi de l'avió de Madrid a Sevilla. Sí, sabien que l'avió de Londres tenia retras. I la carretera no ho veig com estava. Com de costum, mala. Si les carreteres en aquest país són un primor, benvingut al tercer món. Bé, l'important és que estàs a casa, s'hagi salvat. A veure, deixa'm veure. Mira. Ai, estàs magnífic. Ai, què ha de dir una mare? El meu xiquet vol algo. Ai, sí, ben bé. Porta'm un gran got d'aigua, per dir més sec que l'un d'home d'or. Ei, xiqueta, vine a seure si em mire. Anem. Ai, com m'agrada parlar de la nostra idioma, eh? No m'acostumaré mai a parlar una altra llengua. Això és de veres.